Bona tarda. Avui estem aquí, bona tarda, autoritats, prestadors i resta de gent que heu fet possible aquesta exposició. Avui estem aquí per presentar-vos, molts ja el coneixíeu, amb un dels artistes d'aquests que als museus locals ens agrada molt poder exposar, perquè és un artista que està pràcticament per conèixer, molt vinculat a la Vila de Sitges i també vinculat als museus de Sitges perquè tenim obra a la seva reserva. Malauradament, a les reserves dels museus de Sitges tenim més obres de les que podem presentar a les exposicions permanents. Per tant, fer exposició d'artistes com la que dediquem avui a Pepito Zamora, José de Zamora, és molt important perquè intentem fer una tasca de recuperació, reivindicació i de posar-lo al mapa i revaloritzar-lo. Aquesta exposició s'ha fet gràcies a dues persones que han cregut en ella, que són els dos directors gerents, un que va fer el tret de sortida, en Pere Izquierdo, i l'altre que va dir aposto també per aquesta exposició i ha permès que sigui possible la directora gerent Mercè Montner i, evidentment, les institucions que formen part del Consorci del Patrimoni de Sitges. L'altre fil discursiu pel qual ens interessa fer aquesta exposició, com la que estem presentant a la planta baixa de Maricel, és que ens permet treballar amb un discurs de gènere, que fa molt poc temps que els museus de Sitges poden fer lectures en perspectiva de gènere. José Zamora era homosexual i a la Vila de Sitges va poder viure sense cap mena d'amagatall, i tot i que era en uns moments en què l'homosexualitat estava castigada i censurada. Per tant, aquestes són les dues línies argumentals pels quals és interessant que els museus de Sitges presentin aquest personatge, i donar la paraula al comissari, el doctor Isidre Roset, que ens farà una miqueta l'explicació. Gràcies, Anna. En primer lloc, vull fer uns agraïments, i el meu primer agraïment ha de ser per l'Anna Llanes, ja que gràcies a ella vaig decidir reprendre els meus estudis universitaris i acabar els cursos de doctorat amb la tesi dedicada al concepte antimodern en l'obra del pintor Alfred Sisquella, defensada el novembre del 2018. Moltes gràcies, Anna. Contigo empezó todo. I seguidament vull agrair a l'atzar i a la fortuna de creuar-me en la tasca de l'arxiver Xavier Miret. Ell va posar a les meves mans les 4 caixes del llegat anònim que avui podem copsar en part i descobrir. Gràcies, Xavier, tu ets el guardià dels tresors ocults qui travessa la porta de l'arxiu, entra al laberint de la història. I en tercer lloc, però no per això menys important, vull agrair a la Montserrat Esquerda l'acompanyament i el suport. Amb ella he fet un camí de descoberta ben atrevida, anant més enllà de les paraules per trobar les persones. Merci, Rat. Sense tu no crec que hagués arribat a aquest moment, aquest port d'una travessia que ha de continuar amb noves investigacions i nous descobriments. Un agraïment molt especial és per Josep Maria Rosselló, que és l'enllaç que ens permet conèixer i rescatar a Pepito Zamora. Ell, com un nou Virgili, m'ha guiat amb les meves passes per l'infern fins a arribar a aquest cercle celestial. Gràcies, Rosselló, insigne tarraconense. També agrair a Pedro Martín Cumplido, actual president de l'associació Color Sitges Link, per la seva fe en mi, per la constant tasca d'encoratjament. Tinc també uns quants més agraïments. Vull agrair a Pere Izquierdo, anterior director en funcions d'aquest museu, per la seva confiança en el projecte quan va ser presentat a la institució que ara la mostra, el Consorci del Patrimoni de Sitges. Gràcies, Pere, i gràcies a tots els tècnics, treballadors dels museus de Sitges, especialment a la Eli, l'Anna, el Pep i tots els altres.
Agrair la gentilesa a tots els prestadors i col·leccionistes, com la Sabine Piolet, que des de fa molt de temps va comprometre's a deixar-nos els figurins de José de Zamora i que ara podem veure i estudiar directament ben de prop. A l'Adrián Rodríguez Madorran, un col·leccionista jove que ha descobert Pepito Zamora i se n'ha enamorat. A Galderic, alter ego d'Albert Domènech Alberdi, que també ens ha deixat una peça molt antiga. A la Fundació Maria del Villar Berruezo i a les institucions com el Museu d'Arts Escèniques, la Biblioteca Museu Balaguer, al Museu Pablo Serrano, moltes gràcies per la vostra disposició. Un agraïment especialíssim i des del cor és per la Mimi, per tu Mimi, sí, perquè ella, la Michelle Avelin Mas, ens ha revelat la veritable història d'una peça que és del museu, que jo l'anomenava el tríptic del Rally, i que realment no era un tríptic, era un aparador, era una escenografia que estava a l'escaparate de la sastreria del seu avi, del Pere Mas, un taller de sastreria al carrer Major, on José Zamora hi va trobar xupluc, com altres artistes, l'han trobat a Sitges, i gràcies, Mimi, doncs, per la teva acollida a casa teva i per explicar-nos la història d'uns Sitges d'abans d'ahir. Gràcies. Doncs ens trobem davant d'una exposició d'homenatge a un pioner. José Zamora va encapçalar d'una manera d'entendre l'art i la vida. Amb la seva ploma, com ben bé podeu veure, amb la seva ploma va dibuixar el món dels contes de Calleja. Amb la seva imaginació va il·lustrar els contes orientals de les Mil i una nits. Amb el seu enginy va teixir històries que han passat a formar part del nostre imaginari col·lectiu. La Femme Fatal, no miro ningú, la dona empoderada que domina el curs dels aconteixements, com per exemple la Mata Hari o la Carmen Tórtola Valencia, que està molt ben representada en aquesta exposició. L'exposició ha estat disposada a partir de 3 ciutats, Madrid, París i Sitges. Però en aquest primer apartat de presentació que estem ara mateix, també apareixen altres ciutats o altres localitzacions, com per exemple, en aquesta vitrina podeu veure Atenes, on ell va viure durant els anys 34-35, acompanyat del seu inseparable company José Constantínides, que està retratat aquí per Rosselló, i des d'Atenes escrivia articles per la premsa espanyola del moment. Barcelona també hi és representada amb aquest pòster que podeu veure aquí de l'Escala. No és l'Escala que tots coneixem que es va cremar, sinó una escala anterior, l'Escala 46, un espectacle de varietés del berlinès Eduard Duisberg que va arribar a Espanya fugint de la Segona Guerra Mundial, com també els vienesos. Sitges hi és amb aquests 2 retrats i també amb l'homenatge que Rosselló ha fet, que és el Premi Pepito Zamora, que des de l'associació hem tirat endavant i que l'any passat vam donar amb la Isabel Bruna i que fa 2 anys vam donar a Nazario Luque, el dibuixant de còmic. París i Sitges, Sitges i París. És un binomi que no... I Madrid també, perquè aquí hi ha molta història. París amb els retrats de la Mistinguet i de la Popescu, doncs 2 vedets de teatre de revista parisenc que ens expliquen, i és un món del music hall, el gran cabaret, el teatre de varieté, la revista, una cosa que ha desaparegut i que la cubana, aquí Sitges, n'ha fet mofa i n'ha fet també gala, no? La revista, que va ser el brou on José de Zamora es va moure lliurement. L'art del teatre, la dansa, la música, la sonografia són mons efímers, existeixen en el temps i desapareixen per tornar a néixer de les seves cendres, com una au fènix. José de Zamora va viure els anys de joventut i bohèmia a Madrid, les nits de bogeria als teatres de la Cité Lumière, i finalment va trobar refugi en aquells Sitges que César González Ruano li va revelar. Ara fa 50 anys, al desembre de 1971, va morir a Sitges José Zamora. 3 dies més tard moria el seu company, l'inseparable Juan José Constantínides, que tothom li deia Pepe el Griego. Tots 2 van ser enterrats al cementiri de Sitges, Zamora en el bloc
Brell, un bloc de nitxos de beneficència, que a més tenen una data de caducitat perquè no s'hi poden estar sempre, allà els cadàvers. I l'altre, el Pepe el Griego, que va morir 3 dies després, va anar a parar directament a la fossa comuna. Pocs dies o mesos més tard d'aquestes dues morts, va arribar a l'Arxiu Municipal de Sitges el seu llegat, dipositat de manera anònima, com un nen, allò que el deixen a l'orfanato, no? Aquests documents, aplegats en 4 caixes de cartró, eren els papers de tota una vida que havia viatjat per arreu i finalment s'havien quedat orfes a la casa sitgetana de José Zamora, un pis al carrer Joan Maragall, molt a prop d'on viu la Mimi actualment. La seva partida de naixement, que està aquí, els seus quaderns de comptes, apunts d'idees, catàlegs d'exposicions, guions per pel·lícules, fotografies familiars i molts altres records, a més d'alguns dissenys de vestuari lleier, que eren molt anys 70 i 60, amb retalls de pell incorporada, que podrem veure a dalt, i amb el teixit com a grapat, el figurí. D'entre tots aquests derelictes, vaig rescatar-ne un, que és aquesta postal que hi ha aquí en aquesta vitrina. Una postal de Josep Maria Rosselló, que va ser enviada des de Madrid. Aquesta postal fou l'espoleta de la meva curiositat investigadora. He anat seguint, estirant el fil d'Ariadna per sortir d'aquest laberint de la història i recuperar, d'alguna manera, la vida i l'obra d'aquest artista polifacètic. Figurinista, dibuixant, guionista, comentarista de la moda parisenca. Va ser un influencer avant la letra, mim, actor, traductor, escaparatista, escenògrafo, modisto, dissenyador d'interiors i d'exteriors i qui sap quantes coses més. I Rosselló, un altre cop, ha estat cridat de nou a retre homenatge a través del quadre que representa el guardó del Premi Pepito Zamora. Un aplaudiment, Rosselló, aquí ho tenim per fi. Doncs Rosselló ha estat cridat una altra vegada aquí als tribunals, als tribunals de la cultura, per retre homenatge a través d'aquest quadre que ens va cedir molt gentilment i que representa el guardó del Premi Pepito Zamora instituït ara fa 2 anys per l'associació Color Sitges-Ring. Un quadre titulat Érem gais i no ho sabíem. Potser sí que ho sabíem. Molt bé, doncs ara seguim cap amunt i segueixo explicant una mica més lleugerament. Endavant. Esperem que arribin. En aquest àmbit, com podeu veure, l'exposició està dividida en 3 àmbits. Aquest de Madrid, que pràcticament està dedicat a la figura de Tórtola Valencia. Mireu, en aquesta fotografia d'aquí podem veure a Pepito Zamora, que aquí deu tenir uns 23 anys, perquè també una de les coses que no se sabien era quan havia nascut. Pepito Zamora, ara ho sabem del cert, va néixer l'1 de juny del 1892. Ho sabem gràcies a la documentació que hi havia a l'Arxiu de Sitges. Aleshores, aquí, aquesta foto és el 19, doncs ella devia tenir uns 23 anys, dic jo, o no? O així. Llavors, al costat de Pepito hi veiem una també molt jove, Carmen Tórtola Valencia, i mireu com va vestida, perquè era molt espectacular i molt estrambòtica, molt extravagant. I a l'altra banda, un personatge que és
Antonio de Hoyos y Vinent, un escriptor psicalíptic que escrivia novel·letes picants, novel·les que eren en el pecado i tot era pecado, el jardín del pecado i tot això. Mireu, aquí també aquestes il·lustracions, doncs està clar que són de Tortola de València. També hi ha un conte de Calleja, un dels contes de Calleja, amb il·lustracions de José de Zamora, com ell firmava. I totes aquestes representacions venen del Museu d'Art de l'Espectacle i són del fons de la Torta de València. Una figura també molt controvertida, molt moderna, que ballava com feia la dansa del vientre i feia coses així molt orientals, ho podeu veure així també, i que era una col·leccionista molt important d'art mesoamericà. Tenia una col·lecció molt interessant. En acabat també hem recuperat alguns dels catàlegs de Madrid on va exposar, perquè ell era fill de Madrid, va néixer allà i escrivia a l'ABC, va ser mim també, va treballar en el món del mim, amb el Nou Teatre, va tenir una botiga de roba a Madrid, quan va tornar d'estar a París l'any 1913 amb Paul Poiret, quan va tornar va obrir una botiga. En fi, és un personatge polifacètic que cal reclamar i redescobrir. Penseu també, quan jo ideava aquesta exposició i tenia al cap la idea, també pensava en una exposició amb música, perquè tot això és mut, no? La pintura és muda i la poesia és cega. I en aquest cas aquí faltaria una mica de música i vaig intentar també que hi hagués aquesta escultura que és molt important perquè és l'escultura d'un... Això, gràcies Montse. Aquesta també és la Tórtola València, la Carmen Tórtola València. I la Tórtola actuava a Madrid, bàsicament, perquè ella era sevillana, internacional, a Londres, a París, i després també tenia de fer les províncies i en acabat també tenia de fer les poblacions més principals. Tórtola València va estar a Vilanova actuant a l'Apolo i va estar aquí a Sitges actuant al Prado, als anys 1915. Els nostres avis eren joves. Doncs el germà d'aquest escultor és l'autor del Fumando Espero. Aleshores, aquest món del cuplet, i aquí Sitges també, no? Aquest recuperar, pensem que entremig hi ha una guerra mundial, civil i mundial, la segona. I justament Pepito Zamora triomfa a París abans de la guerra, d'aquesta guerra, i després de la guerra espanyola, ell torna a París, fa un gran espectacle, en fa molts i fa els vestits, els vestuaris, Violetas Imperiales. Llavors jo crec que també és una història que s'ha d'encara anar a buscar molt i veure com ha influït en el tarannà de Sitges, que jo penso que hi ha influït. Sisplau, ara podem anar passant. Fixeu-vos també, a costat d'aquests tres personatges, hi ha un Pepito Zamora al cap de la vila fent un altar de Corpus de l'any 56. Per tant, era una persona coneguda i reconeguda, que feia perquè no qualsevol en podia fer un cap de la vila, no? I després allà hi ha una decoració així molt fantàstica que veiem a dalt en Bruno, el pintor, la Maria Bruno treballa aquí, i a baix, justament, si seguiu la línia recta, veureu que està Pepito Zamora de perfil. No se'l veu gaire, Aquesta és un ball que ell va organitzar al Club de Mar. Aquest home era un home important, era un home que se sabia relacionar. Hem estat investigant i la gent ens ho està dient, no? Doncs si sempre estava a Cales Toies, o sí, jo me'n recordo que estava al Capri, no? Bueno, gent que ja deu tenir una edat, perquè està clar, no? Però és un personatge que cal recuperar, perquè Sitges ha viscut durant molts anys de Rossinyol. Però després també tenim altres personatges importants, com per exemple aquest mateix, José Zamora, o d'altres com per exemple en Gonçal Sobrer,
que és també un personatge clau en la història de Sitges. Ara ha publicat un llibre i ella ens està explicant moltes històries de per què Sitges ha esdevingut un paradís o un infern. Després veieu també el Gustavo, una fotografia d'època, el Pepito a dalt d'un terrat, segurament aquí a la casa que tenia Joan Maragall, i en acabat també en aquell quadre d'allà, Pepito feia, o José, no? Feia exposicions en una sala que hi havia aquí al Maricel. Se'n teniu que recordar. Una sala petita, que després va ser de turisme, i en aquesta sala aquest senyor feia les exposicions. A costat està el seu inseparable Constantínides, el Pepe el Griego, i el Rafael Santos Torroella, que era un crític d'art molt conegut, germà de l'Ángeles Santos Torroella. A l'altre no sabem ben bé qui era. 2 minuts. Home, no, per favor. Bueno, en 2 minuts no tinc ni per començar. O sigui, mireu el tríptic del rally que en dic jo, que veritablement era un escaparate, era una vitrina que va fer Pepito, i tenim la fotografia que ens ha donat la Mimi. En acabat aquí també volíem posar, vam estar dubtant, no?, entre posar aquesta fotografia i una altra fotografia que era el cap de la vila amb l'altar. Bueno, has d'escollir, o una o l'altra, no? L'espai era limitat. En acabat també, doncs, hi ha moltes coses que han vingut de l'arxiu i aquí hi ha els certificats de defunció de tots dos, tant de Pepe Zamora com de José Constantínides. El disseny original del cap de la vila, les exposicions que va fer, la Galeria Blau Mar que va obrir, ell va obrir la galeria tal qual, no? I en acabat aquí hi ha la col·lecció Piolet, que crec que és espectacular, això, no? Aquí descobrim també la seva vida parisenca. Mireu, aquesta fotografia és molt representativa, no? Doncs aquell d'allà és el Pepito Zamora i aquest d'aquí, doncs, el seu company, José Constantínides. Una parella, doncs, que van fer de Sitges el seu refugi. I en acabat aquí la col·lecció Piolet, això ja no tinc paraules. L'agraïment a la família que ha portat això i que ha conservat aquest material, que realment és molt interessant perquè són peces que són efímeres, no? Això és el treball que fa el figurinista i que moltes vegades es perd. I en canvi la família Piolet ha recuperat i ens ho ha cedit tan meravellosament. Hi ha una Safo aquí, hi ha una Lesbos, és una iconografia per cada una d'elles, és molt interessant. Tots els personatges estan molt ben escollits i espero que gaudiu molt i que vingueu a veure l'exposició de Pepito Zamora, un artista de revista. Arri, corren.